L'estat espanyol, tristament, està contribuint a l'afebliment de la democràcia europea. I, per tant, ens cal reforçar la democràcia a Espanya també. Això no és una proposta contra l'estat espanyol, és a favor. És a favor del reforçament democràtic, perquè reforçant la democràcia a qualsevol estat de la Unió Europea, també, per tant, l'estat espanyol, reforcem la democràcia europea. Per tant, aquest sentit també és una oportunitat per tota aquella gent d'Espanya que considera que, efectivament, hi ha molta feina a fer i que en el reforçament de la democràcia europea ens cal el concurs absolutament de tots.